A Catalunya la taxa d'exclusió és més elevada si ets dona, si tens entre 30 i 54 anys, si ets immigrant, si estàs a l'atur i si formes part d'una família monoparental o nombrosa. Són les 5 característiques que defineixen avui dia estar més exposat a l'exclusió social. Hem volgut destacar 4 problemàtiques principals. Una és la que anomenem la precarització del treball. Avui dia treballar ja no t'assegura que no és un factor de protecció davant de l'exclusió. Hi ha els treballadors pobres que coneixem. L'altre problema que també trobem molt greu és l'exclusió residencial. Són problemes amb l'habitatge, poder accedir i mantenir un habitatge digne. El tercer problema està relacionat amb la salut, que té una relació bidireccional amb l'exclusió. Tenir problemes de salut et pot portar a més situacions d'exclusió i situacions d'exclusió tenen un impacte negatiu en la salut. I el quart problema és l'aïllament social, que són persones que es troben en situació es troben soles sense voler-ho i sense una xarxa de protecció social.